No és pel metge, ara. L'aigua està... Se li ha llevat el greix, se li ha llevat l'arena, però encara té molta matèria orgànica. I una gran part de la matèria orgànica s'enfonsa i aquesta pala, que s'està movent tot el dia, ho envia a l'espessidor i al reactor biològic. I l'aigua encara està bruta, encara no se pot tirar a la mar. Això és el tractament primari. Ha d'anar a aquella instal·lació que és el tractament secundari, on els bacteris, així no hi ha bacteris només que les que venen, però allí afegeixen i afavoreixen el procés de digestió. Mireu, això, tots aquests remolins és que quan més se remena l'aigua, més oxigen es dissol. I està, així els bacteris estan degradant la matèria orgànica. Quan isca d'ací, pràcticament ja estarà depurada i va a parar a aquelles bases grans que veurem, si es fixeu per les vores, hi ha algues. Si hi ha algues vol dir que l'aigua ja està molt neta. De manera que això és un procés molt ràpid, molt ràpid. Tota la matèria orgànica que estava així s'ha enfonsat i ha sigut arreplegada per la pala. Aquesta aigua ja està neta, es podria tirar a la mar. En aquell tanque enorme es produeix la fermentació de tot el que els bacteris no han pogut digerir. Altres bacteris fermentadors degraden sense oxigen i produeixen el que anomenem biogàs. Abans es cremava, però des de no fa molt el biogàs s'acumula en esta bola i després es crema en esta màquina, que és una central elèctrica. Al cremar el gas, calfa aigua, mou turbines i produeix electricitat. I produeix el 60% de l'energia que consumeixen tots els motors de la planta. I s'ha de suplementar, s'ha d'afegir electricitat. Però com a mínim no es desperdicia tota l'energia. Tot el que no s'ha aconseguit degradar s'asseca i s'utilitza com a compost. I s'acumula en aquests magatzems, en aquestes tolves que n'hi ha darrere d'aquest edifici. Sí, jo vull que m'escampeu l'adob una vegada a l'any en el meu camp, és gratis. Porten l'adob al camp, li ho escampen i no es costa ni el transport. Val? Totes aquestes tolves són tot el que és. D'ahí que encara que s'ha degradat al màxim, no s'ha pogut degradar del tot i és... No, mireu, és molt...